El CADA per mi és una confiança de cara al client en orientació i el que és la proximitat entre client i comerç. De cara quan vas a comprar alguna cosa, t'atén una persona, se fica en la teua pell, empatia, i tot això ve formulat per la unitat que n'hi ha en CADA. La proximitat del client, la confiança que dona i a vegades per l'estima i la confiança que n'hi ha fins a valors excepcionals que se poden fer en descomptes i això al client atrau. Estar presents i en donar el servei al client de a peu de tota la vida pense que fidelitza i és efectiva, con la campanya de primavera, la del Día de los Enamorados, o sigui, a mi sí que m'atrauen. És el canal que mos obre més portes. Sempre n'hi ha moltes idees que se repleguen dels comerciants i de les xicotetes empreses, entonces se poden aconseguir molta més cosa que a nivell d'una empresa soles o un comerç i igual no li s'ocorreix. La unitat que mos dona CADA entre tots els comerços i empreses per poder progressar. És treball en comú i tots navegant per al mateix cauce. Som CADA, el cor del comerç, el cor de la teua ciutat.